Tots hi som, de Laura Sabrià i Alba Pérez, el novedós projecte de serveis a les persones amb discapacitat psíquica s'ha endut el reconeixement principal dels Premis Emprenedors a l'Empordà 2015. El jurat ha valorat la introducció de teràpies novedoses com una sala d'estimulació multisensorial o la qualitat de l'equip multifuncional. Actualment anem cobrint diferents necessitats de les famílies, creant centres de dies, activitats extraescolars dirigides a persones amb diversitat, teràpies individuals, assessorament i com a novetat aquest any volem obrir un centre a Figueres, que és una sala d'estimulació sensorial i d'integració sensorial on es treballa mitjançant teràpies amb llums, aigua, sons. En aquesta setena edició s'ha atorgat el segon premi a ActivePack d'Eva Ferrer i Dolors Brujats. A ActivePack creem capses temàtiques per treballar amb diferents col·lectius. Presentem un recurs innovador destinat a la gent gran. És una capsa temàtica on a dintre podem trobar fitxes d'activitats i diferents materials per realitzar-les. Amb aquestes activitats estimularem les capacitats cognitives i motivarem a les persones grans. En aquest acte celebrat al nou auditori de Caputxins s'ha atorgat el Premi Jove Empresari a Josep Serra del celler La Vinyeta i el Premi a la línia de negoci innovadora a Figitec Solucions de Jordi Vázquez i Lourdes Costa. També s'han premiat les millors idees de negoci proposades des dels instituts. Entre Boscos i Prats, de 3 alumnes dels Sandrassos, i Me and Music, de 3 alumnes del Deulofeu, són els seleccionats. El nostre projecte es diu Entre Boscos i Prats i és allotjaments i diferents tipus d'allotjaments, que en tenim 3. Són cabanes de fusta, casa de terra i casa d'aire. Les diferenciem perquè són diferents tipus de casa. Per què? Perquè tenim les cases de fusta, que són les cabanes a dalt dels arbres, cabanes d'aire, que són unes bombolles transparents, totalment transparents per poder veure les estrelles a la nit, i cabanes de terra, que són cabanes sota terra, estil Hobbit, podríem dir, i que tenen petites finestres perquè pugui passar la llum. I hem fet una empresa que tracta sobre el material escolar, però no un qualsevol, sinó un més còmode i pràctic que beneficia el benestar. El nostre principal material és una motxilla que inclou massatges i reproductor MP3. L'acte ha començat amb una ponència titulada Un pagès al Silicon Valley de l'emprenedor del Pla de l'Estany Jordi Plana i s'ha tancat amb les intervencions dels representants de l'organització, l'Ajuntament de Figueres, el Consell Comarcal, l'Associació de Joves Empresaris de Girona, Delegació de l'Alt Empordà, el Setmanari de l'Alt Empordà i el Fòrum Imagina.